12:31, ya voy con retraso, no sé cómo lo hago. Pero bueno, en fin. Miguel Pérez, que me quita mucho tiempo, seguro que es eso. Nuestra siguiente invitada, nos vamos hasta la ciudad de Oliva. Ayer tenían una sesión plenaria, yo creo que importante, y donde, bueno, pues se abordaban distintas cuestiones que yo hoy quiero tratar con la vicealcaldessa del municipio, que no és otra que Anna Morell. Senyora Morell, molt bon dia, benvinguda, gràcies per estar avui amb nosaltres. Bon dia, moltíssimes gràcies a vosaltres per donar-me aquesta oportunitat. Una cosa que jo li volia comentar, en primer lloc, és allò de ahir van tindre vostès, Junta de Portaveus, van tindre que van prendre una decisió complicadeta. Sí, a veure, ahir la Junta de Portaveus ens van reunir davant la situació, no?, que tenim de contagis, no sols a la localitat d'Oliva, sinó que podem cada dia veure com estan intensificant-se i ampliant-se tant la transmissió, però sí que és cert que des de la comunicació ha sigut continuada en els membres també de l'oposició al llarg d'aquestes setmanes, però hem volgut ja decretar el nivell 3 del nostre protocol municipal, encara que les mesures que es van aplicar ja estaven, o les mesures que es van decretar ja estava aplicant-se des de feia un parell de setmanes. Quan vam veure que ja teníem un repunt que no podíem controlar aquest repunt, en seguida el que vam fer és suspendre l'activitat, totes les activitats municipals que s'havien o tenien planificades des diversos departaments, hem suspès tota l'activitat municipal, pública i tots els actes públics, i per supost també es van suspendre les activitats esportives. I ara mateix també el que hem decretat és el tancament de les activitats del llar de jubilat, encara que el nostre llar de jubilats ja fa mesos que també no tenia activitat, perquè enteníem que era un lloc en el que n'hi havia més concentració de gent gran i les activitats s'havien suspès, s'havien traslladat, i les activitats, per exemple, esportives, des de que es van iniciar en el mes d'octubre, estaven fent-se a l'exterior. Aleshores, totes les mesures que s'han decretat ja en el nivell 3 ja fa setmanes que estàvem aplicant-les. És a dir, és allò havien sigut vostès precabuts, però així i tot, doncs la situació, la veritat és que ho estàvem comentant, la situació està molt, molt complicada a la comarca de la Safor, i si no fem cas de les recomanacions, si no complim, ho tindrem realment mal. Realment mal. Jo crec que, Carmen, eixa és la gran batalla que tenim les administracions, i jo crec que ara és quan la ciutadania, més que mai, de veritat, en tot el cor, més que mai, demanar responsabilitat. Són dates molt complicades en el que n'hi ha moltes reunions familiars. Sé que és molt difícil demanar a la ciutadania restringir aquestes reunions familiars, però no ens queda una altra. Hem iniciat les vacunacions. No decaiguem en aquests mesos en el que ja hem trobat una solució. S'ha iniciat aquest camí per a poder acabar en este malsomni, però necessitem, per favor, no podem tindre contacte social, menys sense mascareta, i hem de restringir al màxim les reunions. La nostra joventut, per favor, ja vindran moments d'eixir, d'oci, de reunions, però ara no podem. Necessitem controlar este brot i no podrem fer-ho sense l'ajuda de la ciutadania. És que no és una qüestió que tinguin que controlar els polítics, ni els sanitaris. És una qüestió que hem de fer tots els ciutadans. I si no ens conscienciem, si tendim sempre a pensar allò de a mi no me passarà, doncs és quan estarem pitjor, perquè sí que ens passa a tots. I no ho podrem evitar. Sí que passa. De fet, avui també tenim un soterrament d'una persona que ha faltat per Covid-19. No és un joc, no és que viene el lobo perquè és un conte, és que el tenim així, estem patint aquesta situació, és real, és un problema real que està costant vides i pot costar més vides si no som capaços, la ciutadania, controlar les nostres contactes socials, que és el lloc on estan produint-se els contagis. Podem aplicar políticament i les administracions com un ajuntament, que tenim les potestats que tenim, que no tenim més, neteja, desinfecció, però
control, vigilància, però no podem arribar a cada cantó de la ciutat, no podem arribar a cada casa, no podem arribar al terme, a cada parcel·la, no podem arribar a tot. Per això apel·lem a la responsabilitat social. I sense responsabilitat ciutadana no va ser possible el control. Nosaltres posem tota la voluntat, totes les mesures, però no podem arribar a més si no hi ha un compliment real. Efectivament, és la ciutadania la que s'ha de conscienciar i la que ha de tindre cura per ell i per tots els demés. Vull dir, fes-ho per tu, però fes-ho també per als altres. Vull dir, tots tenim gent en el nostre voltant que és més sensible i que, per tant, és de més risc. Persones que tinguen situacions com, per exemple, simplement que siguin majors. Són els més afectats, però després persones que tinguen des de colesterol a tensió, diabetes, problemes cardíacs o de circulació, totes aquestes persones són extremadament delicades. Així és que són malalties de la nostra era i hem de tindre molta cura. Eixa és la situació. Ahir vostès manprenien eixa decisió, s'ha comunicat a la ciutadania, però a més ahir tenien vostès una jornada complicadeta, vull dir, tenien també plenari. I ja abans del plenari... l'últim plenari de l'any. Ja abans del plenari, tots els grups de l'oposició van mostrar el seu rebuig a una situació que a mi m'agradaria que ens explicara, perquè lamentaven el fet de que en l'últim plenari, pràcticament l'últim dia de l'any, no l'últim però sí el penúltim hàbil, doncs s'aprovaven subvencions a associacions en l'Ajuntament d'Oliva. Bé, sí, a mi puc entendre en certa forma que tots ens agradaria que les coses pogueren vindre no l'últim dia de l'any, sinó el primer dia de l'any. Però, Carmen, estem vivint una situació complicadíssima per a totes les administracions. Jo ahir vaig intentar apel·lar un poc a la comprensió, a la solidaritat dels partits de l'oposició. Ahir vam repartir més de 240.000 euros, vam distribuir en el teixit associatiu de la nostra localitat les subvencions. No hem arribat en cap moment tard, hem arribat a final d'any. Ha sigut un any complicat de gestió per part de l'administració, ha sigut un any difícil també per a les associacions, perquè les associacions festives, culturals, han tingut que reduir la seva activitat i damunt s'han vist en un altre problema, que degut a la pandèmia tenien que justificar les subvencions a través d'aportar una sèrie de documentació, obtindre una firma digital que no estaven les associacions encara modernitzats per a poder obtindre de forma telemàtica la documentació. La suma de tots aquests factors ha comportat que els expedients es van poder configurar en el mes de desembre. I quan han estat els expedients complets, s'han portat al plenari ordinari, al plenari que correspon, que és l'últim plenari de l'any. S'han aprovat totes les subvencions, avui mateixes s'han firmat tots els convenis amb les associacions totes, Carme, han entès la situació, l'administració, la seva prioritat i la nostra primera preocupació ha sigut la lluita contra la Covid-19 i han entès tot el teixit associatiu d'Oliva, han entès la situació, ens han dit no passa res, ho entenem, i si hem trobat aquesta comprensió, Carmen, en tot el teixit associatiu d'Oliva, jo no puc entendre com en la part política no trobem aquesta solidaritat ni aquesta comprensió. Lo important és que hem arribat. El més important és que les associacions van a tindre aquest recolzament econòmic per part del seu ajuntament, com ho ha fet sempre. I és en el que ens tenim que quedar. Que ara els problemes que té la societat d'Oliva i les associacions, els problemes són superiors a la subvenció. Els problemes que tenen és la preocupació que compartim tots de què passarà demà. I quina és la situació sanitària? Això és el que ens preocupa. Hem arribat el mes de desembre, que no és una novetat, que des de fa molts anys totes les associacions estan rebent les subvencions en el mes de desembre. Igual l'any passat o l'anterior va poder ser el 25, enguany ha sigut el 29. Però m'estranya també partits que venen de governar, com Projecte Oliva, com Pepe Salazar, m'estranyen les seues queixes perquè ells, quan han sigut part del govern en la legislatura passada,
totes les seues subvencions venien el mes de desembre i totes en objeccions de legalitat, és a dir, en informes desfavorables de serveis tècnics. Enguany hem volgut reduir que els expedients vinguin el més complets possibles i en les mínimes objeccions de legalitat. I si en algun moment ha hagut una objecció de legalitat ha sigut perquè l'associació no ha pogut aportar aquests informes perquè no ha tingut encara la signatura digital, la firma digital, però que la portarà al llarg d'aquests dies. Aleshores hem fet un gran treball per a que les associacions tinguin la documentació, per eliminar aquestes objeccions de legalitat que estaven produint-se inclús en la legislatura passada. I, bueno, hem arribat, les associacions ja estan firmant els seus convenis al llarg del dia d'avui i en cap moment ha hagut cap perjudici a cap associació de l'IVA. I jo vull agrair públicament la comprensió que ha tingut tot el teixit associatiu de la ciutat d'Oliva. Vaja, que considera vostè que si n'hi havia algun any el que n'hi havia excusa per assignar, diguem, tan tard aquestes subvencions era aquest? Sí, efectivament ha sigut enguany. És un any complicat, un any difícil. De fet, per ajustar les quantitats econòmiques podem entendre que n'hi ha associacions festives que han tingut que anul·lar els seus actes i ha costat més perquè fins a última hora no sabien si anaven a poder celebrar aquests actes o no podien celebrar aquests actes. I, clar, per a demanar una subvenció s'ha de tindre aquesta previsió tant d'ingressos com de despeses. I enguany ha sigut complicat en aquesta fase, ha sigut complicat que les associacions pogueren obtindre la documentació a través de les diverses administracions perquè no tenien, no estaven modernitzats, no tenien la firma electrònica, que l'any que ve ja no n'hi ha problema perquè totes l'han tramitat i des del Departament de Participació Ciutadana se'ls ha ajudat a fer cursos per a que no tinguin problemes a l'hora d'obtindre aquesta informació, aquesta documentació. Nosaltres enguany hem sigut més benevolents, inclús hi ha hagut certificats que des del Departament d'Hisenda els hem tret nosaltres d'ofici, això no es produïa mai. Hem estat al costat de totes les associacions per arribar al plenari que es va celebrar ahir, que els expedients estigueren complets i finalment que avui es pogueren firmar tots els convenis. I així està sent i així va ser durant el dia d'avui. Vaja, que el que vol dir és que enguany ha sigut així, però la intenció del govern és que les subvencions no tinguin que signar-se eternament l'últim plenari de l'any. Sí, efectivament. Efectivament, n'hi ha mecanismes. De fet, el Pla Estratègic de Subvencions, un dels primers acords que van prendre el dia 10 de gener. Carme, no sé si te'n recordes que per primera vegada havíem aprovat un Pla Estratègic de Subvencions al principi de l'any per a poder traure les subvencions de pública concurrència. I ho vam anunciar perquè volíem corregir aquest problema de desfase que es produïa en les subvencions. El 10 de febrer es va aprovar en el plenari aquest pla estratègic de subvencions, però és que en març va vindre l'estat d'alarma, va vindre el confinament. No era possible, les associacions no estaven realitzant actes, estaven tots esperant, que no sabien si podrien tindre celebració de Moros, si podien tindre Setmana Santa, i hem anat tots, tot el teixit associatiu, esperant la evolució per a saber si podrien celebrar actes o no, perquè les subvencions també van lligades a les activitats reals que es puguen fer en la ciutat. Ha arribat a un punt a final d'any en el que també, degut també a que l'Estat va aprovar la possibilitat de que pogueren fer ús d'aquest superàvit i malgrat que ja el pressupost del 2020 ja el tenien els partits de l'oposició, tots els partits polítics pendent d'aprovació, vam decidir no tirar endavant l'aprovació d'aquest pressupost, sinó fer una modificació de crèdit en el mes de novembre per a que les associacions pogueren cobrar sense tirar endavant el pressupost perquè anava a suposar una tramitació més complicada. Així no ho van fer i quan la modificació va ser efectiva en el mes de desembre, a primers del mes de desembre, es van acabar de completar els expedients. S'ha resolt en la primera sessió plenària ordinària, que és la que correspon en el mes de desembre, i al final hem donat solució a les subvencions. Però és una qüestió que ha sigut un any complicat per a tots, però amb la satisfacció de que les associacions en cap moment van estar perjudicades i en cap moment s'ha perdut cap subvenció, que a vegades sorprèn els termes catastrofistes que fa l'oposició perquè si s'haguera perdut, com ha passat quan Projecte Oliva gestionava les subvencions de caràcter esportiu, es van perdre i no es van donar en aquest any, en el 2017, no es van donar les subvencions perquè
el partit polític va arribar tard a publicar les subvencions. Si haguera passat el mateix que va passar quan la senyora Pastor estava en el govern, jo haguera entès el malestar, però en aquest cas no s'ha perdut absolutament cap subvenció. La qüestió és que s'ha aprovat en el mes de desembre. Bueno, crec que queda suficientment aclarida la situació i li agraeix molt que hagi estat avui amb nosaltres, senyora Morell, vicealcaldessa de l'Ajuntament d'Oliva. Espero que la pròxima volta que parlem, que serà ja l'any nou, la situació a Oliva hagi millorat, sobretot en la situació sanitària, que jo crec que és en aquests dies el que més preocupa. Gràcies per atendre-nos. Moltes gràcies a vosaltres i feliç any nou. Igualment, i feliç any nou a la vicealcaldessa, però per ende a tota la ciutadania d'Oliva. COPE Onda Naranja. Estar informado.